Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? Bona vesprada. Podem dir que l'oratge que estem tenint al final del mes d'octubre era més habitual que haver-lo tingut a principi o mitjan de setembre, o fins i tot a final de setembre, quan parlem sempre de l'estiuet de Sant Miquel. Enguany, pràcticament, és una continuïtat. L'oratge pot ser baixant les temperatures un poc per la nit, perquè tenim el cel ras a bona part de la Comunitat Valenciana i també a bona part, la major part, de la península Ibèrica, però avui hem notat també com pujaven les temperatures màximes. Si ahir encara teníem valors entre els 15 i els 10 graus en punts del nord de la comunitat, avui les temperatures més baixes han sigut aixòs 20 graus de Vistabella, 22 o 23 han tingut a Morella, a Titaguas, a Demut, entre 23 i 24 graus també a municipis de la plana d'Utiel-Requena, la vall de Cofrents, les valls del Vinalopó, en punts del litoral d'Alacant, temperatures al voltant d'aixòs 24 graus de Gata, d'Alacant o de Torrevieja, fins a 25 graus han pujat a Crevillent i a Elx, i a bona part de les comarques centrals, fins i tot del litoral de Castelló i de València, els valors de les temperatures màximes han superat els 25 graus, destacant els 26 graus que hem tingut a València, a Castelló, al sud, a Tavernes de la Valldigna, 27 graus hem tingut a Xàtiva, també a Montserrat, 26 a Bétera i 25 graus hem tingut a Ontinyent. Temperatures que encara demà es mantindran en aquests valors o fins i tot podien pujar una miqueta. No patiran massa canvis les temperatures mínimes, però com avui han quedat més altes les màximes, podien les mínimes fins i tot pujar lleugerament. Tindrem presència d'alguns núvols baixos en zones de litoral, en començar el dia, ràpidament es desfaran, deixaran passar el sol, i les temperatures màximes sense canvis o encara pujant algun grauet. De nou trobarem valors al voltant de 25-26 graus en punts tant del centre com del litoral, i a les zones de l'interior també, temperatures que si ven arribat als 21-22 graus, demà arribaran als 23-24 graus. Dijous, sol, estabilitat, vents fluixos, de direcció variable, amb brises a migdia, i tret d'algunes núvols que veurem al litoral a primera i última hora del dia, el dia serà assolellat, amb temperatures que encara podien pujar una miqueta. Divendres baixen les temperatures, però només lleugerament al nord, amb l'entrada de vent de mestral. Si fer una miqueta de ponent a les comarques més centrals, encara podien pujar al centre de la comunitat. I dissabte sembla que començarem el cap de setmana amb pocs canvis, però a temperatures una miqueta més baixes. Fotopro t'ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litotúria ha patrocinado l'Orache.